En el darrer punt de la formació que hem realitzat, convidàvem a cada participant a somiar. Dèiem que calia somiar per projectar el futur i era important sortir de la nostra zona de confort, aquella zona que fa que ens sentim còmodes perquè la coneixem i estem acostumats, per avançar cap a la zona d'aprenentatge, la zona màgica que ens convida a reflexionar i aconseguir millorar la nostra feina. Dèiem que una bona estratègia consistia a explicar com ens agradaria que fossin les coses, per aconseguir, amb el treball, que fossin realitat. I certament, tots hem somiat. Tots, al final de la formació, hem expressat desitjos que són reptes i que són objectius. Hem somiat una escola creativa i imaginativa. Hem somiat una escola en català, ara i sempre. Una escola que fomenti l'expressió i el treball de les emocions. Una escola on els mestres són companys de viatge, exemples de treball en equip. Una escola on els alumnes són el més important. Una escola que faci possible allò que diu Howard Hendricks: l'ensenyament que deixa empremta no és el que fa de cap a peus, sinó de cor a cor. Una escola on el mestre està al costat de l'alumne, on educar significa acompanyar, on els alumnes col·laboren amb alumnes. Hem somiat una escola on alumnes, mestres i famílies avancem en una mateixa direcció. Hem somiat una escola on es fa possible l'expressió de Benjamin Franklin: digue-m'ho i oblido, ensenya-m'ho i ho recordaré, involucra'm i ho aprendré. Hem somiat una escola que arribi a tots els alumnes, on els mestres que ensenyen mai es cansen d'aprendre. Hem somiat una escola on s'ensenyi que som capaços de canviar el món. Una escola on la diversitat sigui una riquesa. Hem somiat una escola on el servei, l'empenta, la millora, les idees, la passió, el treball i la persistència portin a l'èxit. Hem somiat una escola on tot gira entorn de l'alumne. Una escola que cregui que l'educació és l'arma més poderosa que pot canviar el món. Hem somiat una escola capaç d'encendre la motivació i la creativitat. Una escola on fem pinya, buscant objectius comuns, que atén a tota la diversitat, que ensenya a ser feliç, que opta per les noves tecnologies, que vol educar amb la professionalitat que l'alumne es mereix. Hem somiat una escola que dona la mà, una escola que destaqui perquè és atractiva, accessible, lliure, innovadora, atenta i còmoda. Una escola que deixi petjada en els alumnes. Una escola amb confort, llibertat. Una escola sensible, oberta a tothom i guiada per l'exemple de Joaquima de Vedruna. Hem somiat una escola que sigui fàcil, oberta, reconeguda i respectada. Que, com diu Tonucci, es pugui aprendre sense haver d'odiar allò que estudiem. Una escola on l'alumne sigui el centre de l'escola, que no perdi la motivació ni les ganes de començar cada dia. Una escola que projecti els seus somnis en les realitats quotidianes. Hem somiat una escola plena d'educadors que creuen en les possibilitats dels seus alumnes. Una escola on tradició i experiència convisquin amb innovació i joventut. Hem somiat una escola activa, creativa i somrient. Una escola on tots ens sentim que formem part d'un mateix projecte. Una escola que tingui un gust especial en l'atreviment metodològic. Hem somiat una escola que estima a les famílies, la seva llengua, el català i el seu territori, Catalunya. Hem somiat una escola que educa persones. Vet aquí que acabem de compartir el somni d'un mestre de cada una de les nostres 36 escoles Vedruna. 36 somnis dels més de 1.350 que hem estat capaços d'escriure. Són somnis que esdevenen reptes. Són somnis per a l'escola Vedruna del segle XXI. Els somnis que Joaquima de Vedruna ens convida a fer realitat.